Bon dia. Anem a començar l'acte d'entrega dels Premis PIME de Carrefour. Per un cantó, la millor PIME, escollida per votació dels clients dels hipermercats Carrefour de Catalunya, i per l'altre, el Premi a l'empresa més innovadora. Volem agrair especialment al senyor Joan Arejo, secretari d'Empreses i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya, la presidència d'aquest acte, així com al resta d'autoritats, proveïdors i, com no, a tots vostès. Moltes gràcies. A continuació, pren la paraula el director de Carrefour a Catalunya, el senyor Jesús Hinarejos. Buen día, buenos días, señoras y señores. En primer lugar, quisiera poner de manifiesto nuestro agradecimiento al señor Joan Arejo, secretario de Empresas y Competitividad de la Generalitat de Cataluña, por el honor que nos hace al presidir la entrega de los premios PYME Carrefour a la mejor PYME y a la empresa más innovadora de Cataluña. De igual modo, queremos expresar nuestra gratitud al resto de autoridades, proveedores, medios de comunicación y demás invitados por acompañarnos en este día tan señalado. Síntesis de las actividades llevadas a cabo por Carrefour durante el año 2016 para la promoción de los productos de pequeñas y medianas empresas agroalimentarias catalanas. Carrefour lleva 44 años apostando por Cataluña, por sus empresas y por sus productos en beneficio de todos los catalanes. En 1973 inauguramos nuestro primer hipermercado en el Prat del Llobregat y desde entonces hasta hoy nuestra presencia ha continuado con 25 hipermercados más, más de 100 supermercados, 83 agencias de viaje, más de 20 estaciones de servicio que en su conjunto generan más de 6.400 empleos en esta comunidad, demostrando así nuestro compromiso de contribución al desarrollo económico y social de esta tierra. Este tradicional compromiso de nuestra empresa por lo local se reafirma en nuestro propósito de contribuir al desarrollo de la agricultura y la industria agroalimentaria local. A modo de ejemplo, les diré que mantenemos relaciones comerciales con más de 1.500 empresas catalanas, la mayoría pymes, a las que realizamos compras por valor superior a los 1.400 millones de euros. Asimismo, adquirimos más de 29.000 toneladas de productos de la huerta catalana, dedicando parte de esta compra a la exportación, y cerca de 330.000 kilos de pescado de sus lonjas. Todo para cumplir nuestro propósito de satisfacer y defender la libertad del cliente catalán a elegir entre una amplitud de surtido formado por marcas internacionales, nacionales, marcas propias y sobre todo por productos locales y regionales que integran el patrimonio agroalimentario de Cataluña y que constituyen a su vez la base de los premios que hoy entregamos. Por otra parte, la exigencia de innovación constante para dar el mejor servicio nos lleva, al igual que hiciéramos en ediciones anteriores, a querer premiar también en este acto a la empresa más innovadora, porque entendemos que es en el trabajo conjunto fabricante-distribuidor donde radica en gran medida la mejora y el porvenir de la empresa de vanguardia. Atender a los nuevos hábitos de consumo de los catalanes es objetivo mutuo de la Administración y la empresa privada. Para ello se necesita un marco regulativo moderno adaptado a los nuevos comportamientos y estilos de vida de los consumidores que demandan una mayor flexibilidad de horarios y que permite que empresas como la nuestra podamos seguir invirtiendo y creando empleo. El aumento en las ventas que constata la apertura de domingos y festivos repercute directamente en esta creación de empleo. Esperamos seguir compartiendo mucho más actos como este y seguir avanzando juntos en proyectos para el desarrollo económico y social de todos los vecinos de Cataluña. Para terminar, no me resta sino dar la enhorabuena a los premiados y agradecer sinceramente a todos ustedes su presencia en este acto. Y de una manera muy especial al Gobierno de la Generalitat, gracias, señor secretario, por todo su apoyo. A todos, muchas gracias por su atención. Com saben, de l'11 al 24 de novembre es va portar a terme la mostra de productes de Catalunya sota el lema Productes de la nostra terra. En aquesta edició han participat 73 empreses i ha estat visitada per més d'un milió de clients. Amb ocasió de l'esmentada mostra, els nostres centres van acondicionar especialment per exposar de forma més destacada de lo normal tots els productes, els 165 productes locals que formen part del folleto, que van comptar durant la mostra amb una senyalització especial a tots els hipermercats. A continuació, procedirem a entregar els Premis PYME. Ja. Comencem entregant el Premi PYME Carrefour a l'empresa més innovadora de Catalunya.
Es una empresa que neix una familia trabajadora unida a la comarca del Lluçanès, dedicada a la vida al camp y coneixedora del món rural. Per això, en els anys 90 van decidir comercialitzar productes catalans i es van dedicar específicament als formatges elaborats de manera tradicional i artesanal. A escollir llet de primera qualitat, així com el respecte per cada procés d'elaboració per aconseguir un producte exemplar, té com resultat uns formatges d'ovella, cabra i vaca madurats de gran qualitat, en els quals l'aire dels Pirineus els hi aporta un sabor i qualitat característics de la zona. També elaboren formatge pasteuritzat i amb llet crua per obtenir el gust més tradicional d'aquesta terra. Compten amb el distintiu de productors ecològics artesanals, és a dir, produeixen un formatge madurat a partir de bestiar etiquetat com a ecològic i elaboren així mateix formatge fresc, mató i iogurt. La qualitat i el respecte a la tradició en l'elaboració dels seus productes han sigut mereixedors de varis premis a nivell mundial. Donem l'enhorabona a Betara. Entrega el premi al senyor Joan Aregio, secretari d'Empreses de la Generalitat de Catalunya. I recull el premi Ramon Berenguer es pare i Ramon Berenguer es fill, director general. Deixeu-ho saludar el fill. Vinga. Bueno. La veritat és que això no estava escrit, almenys a casa nostra. Si regirem els estatuts, em sembla que això no hi era. El que sí que podem dir és que podem donar les gràcies a Carrefour, i molt ben donades aquestes gràcies, perquè ells van apostar amb nosaltres. Estic segur que som de les empreses més petites que treballem a Carrefour. Gràcies a ells ens anem fent grans, ells ens han donat de la mà, i jo sempre havia sentit a dir que quan un nen neix i té l'edat de caminar, se li ha de donar la mà. Si no se li dona la mà, difícilment caminarà correctament. Nosaltres a casa, i això ho tenim molt clar, si algú ens ha ajudat a donar la mà i si algú ens ha ajudat a caminar, és Carrefour. Per tant, nosaltres el que tenim davant de tot és donar moltes gràcies a Carrefour per aquesta tasca que nosaltres podem desenvolupar, com és innovar, sobretot en el món ecològic, un món que no és gens senzill, l'administració ho sap, és complicat, Carrefour ho sap i molts de vosaltres que també ho sou ho sabeu. És complicat, ens hi hem posat de valent, Carrefour ens ha donat de la mà, com he dit abans, ens està ajudant a poder-ho tirar endavant i, bueno, doncs, d'alguna manera, doncs, agrair aquest premi que, torno a repetir, no estava escrit. I per acabar, sí que em fa una il·lusió dir-vos una cosa, i és el fet de que jo sóc molt amant de quan em miro els premis Oscars a la televisió. I sempre penso el mateix, quant treball hi ha darrere aquesta persona o aquesta empresa o aquesta pel·lícula que ha aconseguit tot això, quant esforç, quants plors. En fi, en definitiva, quant treball i quant amor a la feina ben feta. Per tant, avui puc dir que tinc la sensació de que Carrefour ens ha donat un Òscar. Moltes gràcies. Continuem amb l'entrega del Premi Pime Carrefour al millor Pime de Catalunya, escollida per votació dels consumidors i clients dels nostres hipermercats a Catalunya. La nostra següent empresa premiada té el seu origen a Tiana. És un poble situat entre turons propers al mar a pocs quilòmetres del nord de Barcelona. A l'any 1920 van sortir al mercat les seves primeres botelles de cava, elaborades a través del mètode Champagnoise, en el Mas Parxet, on ja s'elaboraven vins des del segle XVIII. La zona de producció més propera a la ciutat està a 20 quilòmetres al nord de Barcelona, dins la denominació d'origen a l'Ella, zona tradicional de procedència de grans vins blancs, on la varietat de raïm majoritària és la de pansa blanca, varietat que otorga personalitat als seus caves. L'altra zona de cultiu que complementa una part important dels copatges és la finca de Montargull, a Sant Sebastià dels Gorgs, a la regió vitivinícola del Penedès. Aquesta històrica finca completa l'apassionant projecte vitivinícola d'aquesta empresa garantitzar el seu futur i la seva proposta. Donem l'enhorabona a Parxet. Entrega el premi al senyor Joan Aregio i recull el premi Alberto Gutiérrez, director general de Parxet.
aquí s'aguanta bé, jo crec. Bon dia a tothom. Primer de tot, agrair-vos, bueno, agrair al grup Carrefour amb la seva magnífica i extensa xarxa d'establiments el compartir i ser part de l'excel·lent sortit que tenen a nivell nacional com a nivell regional. Per nosaltres és un honor rebre aquests premis PIME aquí a Catalunya. Per nosaltres és difícil alguns dies triar entre els diferents projectes vinícoles que tenim a Catalunya, especialment a l'Ella, just aquí darrere, al Penedès, a Cava, al Montsant. Però avui és més fàcil, no? Avui seria com triar entre Titianes i Parxet, les nostres caves, entre, diguem, la força, el caràcter de la meva filla gran, de l'ESO, o si no de la Júlia, no? De més frescura, més fruita, i de la veritat de les seves bombolles, que he dit de la meva petita, amb Parxet. No? Avui és més fàcil perquè parlem de caves, molt agraïts al grup Carrefour. El secret de Parxet, i una mica amb la línia dels formatges del que parla la mare, és pues, la passió que li posem. Tenir clara que la nostra filosofia és creure que les millors parcel·les de vinya no s'hereden, que les has d'anar a buscar, que de vegades et troben elles a tu mateix, però que no s'hereden, no? Que és una feina dura de tothom, de tot l'equip, de creativitat, d'inspiració algunes vegades, d'innovació i d'un equip compromès, no? En general. Farà 100 anys d'aquí només dos, o sigui, quasi som una casa centenària, el 1920 es van fer les primeres ampolles de cava Parxet, elaborades amb el mètode de Champenois. De fet, a la casa es feien des del segle XVIII a ampolles de vi, i ve d'aquí. El nom de Parxet és petit tros de vinya com a nom original. No? Aquesta filosofia, que és com interpretem el món del vi, pues, de la recerca del detall particular fins a arribar al parell col·lectiu, fins a arribar al consumidor, que intentem trobar pues, a Carrefour i al consumidor en general. Bueno, una de les nostres zones d'elaboració és justament aquí darrere a Tiana, molt a prop d'aquest magnífic restaurant que tan acollidor, treballant amb raïms autòctons, com la pansa blanca aquí a l'Ella, per exemple, amb sols, terroirs granítics i de sauló molt, molt característics. En general, i per acabar, jo crec personalment en el món del cava i en Parxet lluitem per aquest objectiu, que deu ser un referent amb el món dels escumosos dels països elaboradors. I creiem firmament, això de forma clara, que som el millor país del món per veure grans vins a preus raonables. Si ens ho creiem tots plegats, i serà, jo crec que serà una prova palpable i bevible que el canvi de mentalitat està per arribar també a molt del cava. No? Jo crec que un canvi de mentalitat dirigit pues, a caves de qualitat a Catalunya, el qual estic convençut que afecta de forma meravellosa amb tots nosaltres, el nostre estil de vida, la nostra història, jo crec que la nostra felicitat en general. Una vegada més, gràcies a Carrefour, gràcies als seus centres, a les persones que treballen en ells per confiar en nosaltres, i després amb l'estoneta que tindrem brindar per Parxet, brindar per Carrefour, per tots vosaltres, i una vegada més moltíssimes gràcies i fins aviat. Gràcies. Per finalitzar, clausura l'acte, el senyor Joan Areggio, secretari d'Empreses i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia a totes i a tots. Senyor Jesús Inarejos, director regional de Carrefour a Catalunya. Senyor David Martín, director d'Operacions Institucionals de Carrefour. Senyors guardonats, senyores i senyors, permetin-me primer fer el que s'ha de fer en aquest tipus d'actes, que és agrair que t'hagin convidat a participar-hi. És veritat que, fruit de les meves obligacions, em conviden a molts actes, però després intentaré fer-los una pinzellada perquè aquest em va semblar especialment destacable doncs, per poder venir, perquè al final no pots anar a tots els llocs que et conviden. No? També voldria felicitar amb els guardonats, eh? No és que siguin com els Oscars exactament, però em sembla que és un reconeixement important. I aquí comencen els motius pels que jo vaig pensar que valia la pena compartir aquesta estona amb vostès i molt amablement amb Carrefour, que és qui m'havia fet la invitació. No? És important que posem en valor part del teixit, una bona part del teixit empresarial de casa nostra, i el teixit empresarial de casa nostra bàsicament són petites i mitjanes empreses.
Segurament a vegades es parla molt d'altres països europeus i de quina estructura econòmica tenen, cas d'Alemanya com a cas paradigmàtic, diríem, de país que tots veiem fort, de país, diríem, amb estructures sòlides, té la mateixa estructura econòmica que nosaltres, té una enorme quantitat, més del 90% d'empreses són petites i mitjanes. Només hi ha una diferència, que a Alemanya bàsicament són mitjanes i a Catalunya bàsicament són petites i microempreses. Què vol dir això? Que tenim un repte en el creixement d'aquestes empreses i en aquest repte entren moltes coses, moltíssimes, però una d'elles és posar-les en valor. Posar-les en valor, per exemple, la cadena de negoci de Carrefour, que treballa, evidentment, amb marques internacionals i conegudes, però també té una especial cura en cuidar el proveïment, diríem, bueno, que en podríem dir de quilòmetre zero o quasi, Catalunya tampoc és tan gran, i per tant les coses són molt, molt properes. Doncs posar-ho en valor té una enorme importància, i a més fer-ho per part d'una multinacional com és Carrefour. Per tant, primera dada, no solament hem de procurar des del govern ajudar i potenciar a les petites i mitjanes empreses per millorar el seu finançament, per ser capaços de que agafin més dimensionament, sinó també que ho faci, en aquest cas, una gran empresa, per nosaltres és molt important. Després, perquè els premis reflexen dues coses, no? Un, si no recordo malament, parla d'innovació. L'altre és amb una empresa centenària, quasi centenària, com se'ns ha dit, i que segur que en aquests moments, i no ho he parlat, i per tant, si m'equivoco, vostè no digui que m'equivoco, segurament vostès exporten. La innovació i l'exportació són dos pilars fonamentals de l'economia avui. I és igual la dimensió de l'empresa. I els dic que és igual perquè fa pocs dies hem estat acabant de tancar un treball que és l'Small Business Act, que és una manera de calcular la importància de les petites i mitjanes empreses per part de la Unió Europea, i Catalunya supera amb molt vol dir amb molt, en l'àmbit d'internacionalització de la petita i mitjana empresa, els vectors de tota la Unió Europea i de la resta d'Espanya. Són dos factors fonamentals, exportar i, evidentment, innovar. Això és un altre motiu que em convidava especialment a poder venir. I sobretot pel que els deia, per la reivindicació que crec que té que significar per tots nosaltres, per tots vostès, el fet de saber que formen part de la majoria del teixit productiu d'aquest país, que és el teixit també productiu majoritàriament d'Europa, que és el teixit productiu que ha patit una atzagallada tremenda durant aquest període de crisi, sí, però que el seu impacte ha sigut menor, perquè si una característica tenen les petites i mitjanes empreses és que estan molt arrelades al territori, és fàcil reconèixer qui va al davant, no és fàcil que el que passi és que les primeres de canvi algú et desapareixi, perquè és un fons d'inversió, perquè és una empresa de no sé on, això costa més, no dic que no passi, però costa més. I això també fa que aquestes empreses siguin fonamentals per mantenir l'estructura econòmica i també per aguantar, doncs, aquests cicles que a vegades ens castiguen tan durament com ens ha castigat aquesta darrera crisi. Per tant, Carrefour d'alguna manera m'ho posava, en aquest cas a mi que em va convidar, m'ho posava en safata per dir que sí, que em venia molt de gust venir, que em venia molt de gust compartir això, primer per reconèixer amb ells el fet de fer-ho i el fet de treballar amb productors i marques i productes i empreses d'aquí, que és allò que en diem, doncs això, el quilòmetre zero, fins i tot en part en podríem dir l'economia circular, que significa que tot es mou en un entorn determinat. Per això, i després per la part, diríem, de reconeixement que jo que crec que té que tindre, i també per aquesta part que els deia de compartir amb vostès els reptes que té la petita i mitjana empresa a casa nostra, però que són reptes que, com els deia, en part estan ben enfocats. No és menor, no és menor que estiguem molt per davant de qualsevol país europeu amb internacionalització de la petita i mitjana empresa. I això que segurament en un moment determinat, i vaig acabant, ha sortit fruit de la necessitat, avui, actualment, a casa nostra,
es pot dir que ha arribat per quedar-se. Per tant, segurament aquestes empreses que abans amb el mercat immediat en tenien prou i que fruit de la situació econòmica han tingut, doncs, això, que agafar la maleteta i sortir i exportar i vendre fora, segur que aquest és una manera d'actuar que es quedarà amb independència de l'evolució, esperem, positiva que està tenint la nostra economia, tot i que encara mai m'agrada ser allò de tirar molt les campanes al vol, perquè les ferides són molt fondes, les ferides d'aquesta crisi són molt fondes, però sí que és veritat que les coses van millor que l'any passat, van millor que l'anterior, que es nota i que, per tant, això és important, però això no ha de significar que aquelles bones praxis i bones costums que hem agafat aquests anys es perdin. No, en absolut. Aquest segueix sent un element fonamental que jo els convido a fer-hi, a pensar-hi i sobretot a treballar-hi, tant un, la innovació, com la internacionalització i l'exportació. Per tant, res més, acabo com he començat, agraint a Carrefour l'invitació, felicitant novament els guardonats, tant a Betara com a Parxet, i a tots vostès, doncs, donar-los les gràcies perquè formen part d'una gran família, la gran família, evidentment, que envolta a Carrefour, però també la gran família que forma el teixit més important d'empreses i de creació de riquesa de Catalunya. Moltes gràcies. A continuació realitzarem una foto de grup i després, si us plau, que els premiats es situïn al costat dels seus productes allà al fons per fer-se una foto amb el senyor secretari i amb el nostre director de Catalunya. Mentrestant, els invitem a compartir nosaltres un còctel. Moltes gràcies a tots per la seva assistència. Gràcies.